Pila carbonera, amb troncs d'alzina i d'ullastre. Com podeu veure, en el centre de la pila hi ha el que en diem l'ull de la pila, que és per allà on l'encendrem. Quan estigui aquesta pila feta, tot plegat seran unes 3 tones de llenya. La recobrim amb palla. I amb aquesta terra que veieu aquí al costat. Fem un foc petit aquí al costat. Quan està enterrada, agafem les brases, les tirem a dintre. Això heu de tenir en compte que és un forn fet a l'aire lliure, improvisat, i el que es tracta és de coure aquesta llenya, no de cremar-la. Perquè funcioni hem de fer-hi, quan està encesa, 3 o 4 forats a la base per entrada d'aire, si no s'apagaria. Quan al foc se li anem donant les bitlles, que l'anem alimentant per la part de dalt, la tapem i comencem a fer una corona de forats al voltant i a partir d'allà comença a carbonitzar, o sigui, es comença a carbonitzar per dalt. El foc va baixant, quan el fum surt blau és que ja tenim carbó a dintre, però hem de fer forats més avall perquè el foc vagi baixant. I hem d'anar dominant fins que arriba arran de terra. Quan surt fum blau arran de terra, ella mateixa s'apaga. Ja és carbó.